L'Ajuntament de Berga ha convocat avui a les 12 del migdia una concentració a la plaça de Sant Pere com a senyal de dol per les víctimes de l'accident de l'avió de la companyia Germanwings que feia la ruta Barcelona-Düsseldorf i que va patir un accident ahir on van perdre la vida la totalitat de les persones que hi viatjaven. Unes 50 persones han respectat aquest minut de silenci entre elles i en absència de l'alcalde Juli Gendrau, la primera tinent d'alcalde Maribel Iglesias i els regidors Jaume Vegas i Francesc Rivera, a més d'altres persones, algunes treballadores de l'Ajuntament. Bueno, sempre és una pena qualsevol mort, qualsevol dia, per malaltia, per accident. Clar, quan hi ha un accident d'avió s'ajunten moltes tragèdies juntes, no? I la vida de moltes famílies i moltes persones que s'espatlla amb un no-re. I nosaltres des d'aquí els hi volem donar tot el nostre suport i el condol a les famílies que avui ens ha tocat una mica de prop. I bé, i dèiem, hem sabut que gent de la comarca han estat a punt de també ser-hi i bé, han tingut la sort de poder marxar un dia abans i que no els hi passés res. I també s'ha conegut que tres treballadors de l'empresa Bessercal, amb seu a Cal Marçal, a Porreig, van reservar tres seients a l'avió sinistrat. La casualitat va fer que al final avancessin el dia de sortida del seu vol el dilluns i no el dimarts com estava previst. Això els ha salvat la vida. Els tres treballadors de l'empresa berguedana, un de Vià i dos de Mollà, participen en una fira d'alimentació i begudes que es fa a Colònia aquests dies.